De fet, el document del senyor Margallo... Per tant, entenc, perdoni que l'interrompi, que aquest informe no l'ha elaborat el Consell Assessor de Transició Nacional No, i això ho ha fet el Departament de Presidència, igual que és el responsable, a més, amb acció exterior, per aquest motiu, igual que en el cas del govern espanyol, doncs ho ha fet el Ministeri d'Afers Exteriors. Que els hi ha costat 2.000 euros. Nosaltres, quan... Nosaltres res, ens ho hem fet nosaltres... No té cost, diguéssim. No, el cost, diguéssim... No, li dic perquè això segur que algú preguntarà, doncs que no pateixin, lògicament, perquè és un informe. El cost, diguem-ne, d'alguns col·laboradors i un servidor, de fet, més centrat en hores de cap de setmana i de vespres, diguem-ne, al marge, perquè com es pot imaginar, diguem-ne, durant les estones laborals ens dediquem a fer moltes altres coses, és evident, no? I vaja, i a més situat en aquest pla, no? Per tant, això explica... De fet, el document del senyor Margallo, o del govern espanyol, cert és que és de 200 pàgines, però el document en si són bastantes menys, perquè hi ha un annex